Com ha evolucionat la pilota de futbol? Les pilotes de futbol s'han fabricat des dels inicis de la civilització per usos molt dispars. Segons diferents historiadors, es diu que va ser Xina, al voltant del segle IV, abans de Crist. La va crear la primera pilota de cuir. El primer tipus de pilota es deia la pilota de tiento, que es deia així per la corda que s'utilitzava per tancar les costures de cuir. Els seus defectes eren que tenien deformacions i quan es mullaven pesaven molt. Com va evolucionar el material? Van anar evolucionant fins a millorar les imperfeccions, però eren del mateix material. En el 1970 van començar a fabricar la primera pilota amb hexàgons, anomenada Telstar. Era de color blanc i negre i van millorar la comoditat pels jugadors a l'hora de xutar, de fer passades als controls amb el cap. Entrant ja al món del futbol, en l'actualitat es pot destacar que fins a mitjan del segle XIX les primers pilotes de jocs que després van derivar en el futbol estaven fabricats a través de les bufetes dels porcs, però aquestes derivaven en formes no del tot esfèriques i moviment inestables. El baló mundial de Qatar s'anomena el rifle, que significa el viatge. Mesura de 69 a 71 centímetres, a un pes de 400 a 450 grams. A la seva pressió està entre 8,5 i 15 a 7,7. Moltes gràcies!